Malauradament, el plagi és una pràctica molt estesa en l'àmbit acadèmic. Saps quins són els motius que porten algú a copiar idees o textos d'altres autors? Mala gestió del temps dedicat a l'estudi i a l'elaboració dels treballs acadèmics. Manca d'esforç personal a l'hora de sintetitzar, tractar i assimilar la informació. La imitació d'aquesta mala praxis, perquè total, tothom ho fa. L'ambició de voler treure les millors qualificacions acadèmiques al preu que sigui, i el desconeixement de què s'ha de citar i com s'ha de fer. Ara que ja saps quins són els motius més freqüents del plagi, t'explicam què pots fer per evitar-lo. Citar la font d'allò que reprodueixes literalment o la idea que resumeixes d'un altre autor. Referenciar allò que has citat en el text a la bibliografia o llista de referències al final del treball. Parafrasejar, és a dir, expressar amb les teves paraules la idea d'un altre autor. Sobretot, no t'oblidis de citar-ne la font. Organitzar el temps. Gestionar bé el temps que dediques a l'estudi et permetrà fer els treballs sense frissar i amb rigor. I acabam aquest vídeo amb una frase d'Eugeni d'Ors. Si no és creació, és plagi. Sigues creatiu!